Senyors, quan existeix una desmoralització és que s'ensorra o s'esvaeix la moral. Per quina causa? I què és la moral? Vulguem o no confessar-ho, ho tenim poc clar sobre què és la moral. Encara que per nombrar-la tenim dues paraules sàvies i sonores. Ens queda un consol. Sovint, quan més obscur és un concepte, més paraules tenim per mencionar-lo. Sí, de la moral podem anunciar-la de dues maneres. Podem dir ètica, que és un mot que hem heredat dels grecs, i podem dir moral, que és un mot que hem heredat dels llatins. Ara bé, dues paraules volen dir el mateix, els costums o el correcte procedir en els nostres costums. Tot i que hi ha la tendència de fer servir la moral per referir-nos als bons costums i ètica com a nom de la ciència que analitza aquestes morals. Llegim el filòsof Ferrater i Mola i ens diu: així és difícil d'establir una separació estricta entre sistemes morals objectiu de l'ètica. Pot semblar que això amaga una redundància, però no podem pas dir que siguem nosaltres els qui ens en lliurem, ja que en els cursos de psicoestètica posem especial èmfasis en dir que quan una persona, per guanyar-se la simpatia, per fer-se amo públic, per captar, doncs bé, el que els altres el vegin amb bons ulls, necessita tenir capacitat d'inspirar confiança. Ningú podria tenir una botiga amb èxit si, en relació amb cert públic, no tingués una bona o una considerable capacitat d'inspirar confiança. I la capacitat d'inspirar confiança, diem nosaltres, reclama una moral ètica, però també una moral de caràcter. La moral depèn no sols de la clara virtut en un fet, sinó també d'un tret caracterològic. Per això la millor i la més entenedora definició del mot desmoralització o desmoralitzar-se o desmoralitzar la dona al diccionari quan diu privar de l'energia moral. Amb aquesta definició, el diccionari de la llengua catalana esdevé un dels tractats més notables, per no dir més notable tractat de caracterologia que a la vegada té el nostre idioma o la nostra cultura. Privar de l'energia moral, perquè el desmoralitzat té com un buit en el seu dins. Queda com sense esma, queda com ensorrat. Això són paraules que el desmoralitzat les dirà constantment, i quan la desmoralització és col·lectiva com la que estem vivint i més creixerà, ens passa naturalment, i valgui el que pugui tenir això, també de redundància, en grup, en una ciutat, en una població, un barri, en un veïnat, etc. Ara es palpa la desmoralització en ple carrer. I tothom treu a relluir la crisi. Ho treu la gent del carrer i ho treuen els diaris. Aquest és un diari d'avui, de la ciutat de Madrid.
El diari es titula El Mundo. Diu Madrid, lunes 28 de septiembre de 1992. Té un article que diu La crisi del 92. El signa una periodista que es diu Consuelo Álvarez de Toledo. Només llegim el primer paràgraf, perquè no voldria amb la meva conferència, jo vinc a demostrar que la moral o la desmoralització és superable, i si llegíssim tot, potser trauríem de la conferència la causa inversa del motiu que nosaltres volem treure. ¿Quién dijo que este iba a ser el año de España? Cuando dentro de unos días en Sevilla se celebre el 5º centenario, la clausura de la Expo y el Día de España y la nacional, habrá que cerrar los ojos y apretar los puños para no llorar. Ni las pompas olímpicas ni las obras cartujanas han sido lo suficientemente brillantes como para hacer escampar la bruma de la crisis que ensombrece el horizonte. Se ha derrumbado Felipe González, su castillo de naipes, justo cuando creía llegada la gran ola de nuestro país. Però el mateix diari, perquè això podria ser una impressió, diu Xavier Arzallus, en lletres grans, ho poden llegir tots vostès, acusa al gobierno de haber provocado la bancarrota del Estado. I entre altres coses, Xavier Arzallus, que és un home intel·ligent, i com els homes intel·ligents saben que la paraula economia és una fal·làcia quan no va unida de la paraula política. I té Arzallus aquí una frase que l'acredita d'un polític notable quan diu: no existen países ricos y países pobres, sino países serios y países como este que sigue siendo un país de pandereta. Xavier Arzallus, president del Partit Nacionalista Basc. Ho diu la periodista de Madrid. Ho diu aquest basc. Ho diu la gent al carrer. Hi ha una crisi. Però què és la crisi? Els economistes, que l'economia és una fal·làcia quan se la despinta de la paraula política, no ens la saben explicar. Vivim un fantasma, un problema, que diu la crisi, però ningú sap què és la crisi. Crisi és també un mot grec que equival a decisió important. Quan un a la vida ha de prendre una decisió important, entra en un moment de crisi. Això no vol dir que el resolgui bé, segurament sí ho fa perquè té la suficient empenta de caràcter, no és un tipus prèviament desmoralitzat, passa aquella crisi, la supera i potser arriba a estadis molt millors a la seva promoció personal, col·lectiva, el que sigui. Ara bé, quan no se saben prendre decisions importants en els moments oportuns, es va degradant la societat, es va degradant el nostre propi esperit i llavors entrem en una situació que no sabem què resoldre, no trobem la sortida. En el terreny íntim pot ser una neurosis, pot ser una psicosis, pot arribar a ser malaltia greu en l'ordre personal i en l'ordre col·lectiu, aquesta misèria de vida col·lectiva que els nostres polítics ens han portat.
Dels grecs, què pensar? Aquí que tenim sociolingüistes tan notables com l'Àngel Serra. La paraula crisi ha sofert una evolució semàntica. I allò que els grecs veien com una cosa important, prendre una determinació que podia ser decisiva per una vida i que no estava pas escrit que havies de tirar pel bon camí o pel mal camí. Podies encertar-la o no encertar-la. Ara ja sempre només per dir que és una situació de la qual no ens sabem resoldre-la perquè se'ns ha fet viciosa, perquè no l'hem sabut resoldre-la en el moment oportú, perquè l'hem anat degenerant i entretant s'ha anat podrint. Ara, normalment la paraula crisi només s'empra en aquest sentit. Sembla ser, però, que almenys amb l'idioma espanyol, estimat Àngel Serra, ja va començar a néixer amb una crisi. La paraula, segons Joan Coromines, comença a ser emprada en l'idioma espanyol l'any 1705, quan començaven les lluites dinàstiques, estava la pilota al terrat, tant podria ser que guanyés el Felip V de França com el Carles o l'arxiduc Carles d'Àustria. Els anglesos havien arribat a Gibraltar. Per això encara el dissabte, perquè la història, escolteu, és una cosa lenta amb el seu evolucionar. Encara va parlar de la crisi de Gibraltar el ministre Solana a les Nacions Unides. Des d'aquell dia, la crisi a l'estat espanyol, doncs hi ha hagut grans arquitectes, a més de Tarragona també n'hi ha hagut en altres llocs, i a Reus van tenir l'Antoni Gaudí, hi ha hagut coses notables, però la crisi ha estat un fet etern. No l'han sabut superar mai més. És important constatar aquest fet, perquè la paraula és viva, és eterna. La gent gran us dirà, jo de crisi, si n'he sentit a parlar sempre. Però aquesta és molt més important. Perquè un seguit d'irresponsables, fent de senequistes, per dir-ho en poques paraules, encara que puguin quedar una mica críptiques ara, en aquest moment, ens han portat on ens han portat. Nosaltres ja ho anunciàvem una miqueta la presidenta al fer la presentació, demanàvem als parlamentaris de Catalunya, i els hi venim demanant des de fa 5 anys, que organitzin un plebiscit. Però són gent que no tenen decisió, no tenen caràcter, en definitiva. I esclar, això no ho poden admetre. No poden prendre la iniciativa en res. No estan autoritzats. No saps qui els ha d'autoritzar. I, naturalment, era de preveure que si no es prenien aquestes mesures, arribat l'any 1992, es produirien aquests fets que poden ser molt més greus del que ara la gent pot més o menys concebre. Perquè nosaltres hem de fer i hem de pensar sempre que com que som un poble hedonista, com bon poble mediterrani, sempre ens sembla que doncs no passarà res. Jo l'altre dia, Margarida Lledó, vols que sou una mallorquina meravellosa, doncs vaig comprar la traducció al català d'un hivern a Mallorca, de la Georgia Sand. I vaig quedar meravellat al veure que amb 3 pinzellades, la famosa escriptora francesa, abans de marxar a Mallorca, passa per Barcelona i queda esglaiat. Queda esglaiada perquè mentre a la Rambla doncs els homes es miren amb aire eròtic a les dones van ben vestides i volen presumir tant com poden, a les afores de la ciutat s'hi comencen a sentir trets. I la nit s'esglaia, diu, un hivern a Mallorca, abans d'arribar a passar l'hivern a Mallorca, s'esglaia perquè sent unes canonades, perquè esclar, hi havia una guerra, però dintre de la ciutat tothom vivia tranquil i feliç. L'endemà sí, li van dir, oh sí, ja passa, això, dic, a vegades no, ja, a vegades tenim nits tranquil·les, etc. Dic, perquè l'home sempre s'organitza una normalitat, encara que sigui
doncs, amb els llocs més remots, però quan és prop del Mediterrani sempre ens sembla que la normalitat és una cosa consustancial amb la nostra mateixa naturalesa. Esclar, doncs tornem a lo dels diputats. No ho podíem concebre. Són de la mínima expressió directiva. Després parlarem de nou d'aquell tema que sabeu que és tan gran dintre de la psicoestètica, que és la crisi directiva. Però què fan? Doncs exactament coses com aquestes, que veu els diaris de les últimes reunions parlamentàries i per comptes d'encarar la crisi i haver-la encarat al moment perquè ara ja han arribat massa tard. Ens trobem que el president de la Generalitat parla a la càmera i diu que havia acabat la paciència però que ha anat a comprar-ne més. Ha anat a comprar paciència. És un llenguatge que Salvador Dalí, ell es deia que havia creat el surrealisme perquè el surrealisme, això ho sabeu els empordanesos, creia que el surrealisme era ell, doncs quedaria petit perquè diu ara a Catalunya de surrealistes n'hi ha, però aquests sí que tenen pes específic. Havia anat a comprar més paciència. Entre els estrets de pit que hi havia al Parlament, gent de molt poca categoria, particularment els diputats de l'oposició al senyor que és president del Parlament, no n'hi va haver cap que sabigués dir-li o que li apuntés el tema. A veure si el lloc, a la botiga on ell havia anat a comprar la paciència, també venien valentia, també venien determinació, també venien dignitat, perquè se'ns pot acabar la paciència i moltes altres coses. Aquella gent no estan dotats per la dialèctica. No n'hi ha cap d'ells que hagi fet ni un curs de psicoestètica, que avui dia ja és una cosa lamentable. Però tornem a l'ètica i la moral, que no la veus enlloc, per sobre de tot, per manca de caràcter. Perquè no tenen l'energia que ha d'aconseguir la moral. Des d'Aristòtil, que va escriure diferents tractats sobre ètica, sabem que la política i el dirigir una societat, per part d'aquells que ho facin, no pot fallar-los la moral. La moral pot fallar a l'home del carrer, al ciutadà de classe mitja, però el dirigent no pot fallar-li la moral. Perquè la sensatesa, ja deia Aristòtil, amb una de les seves ètiques, és la facultat de jutjar bé que tenen els honestos. Sense honestedat no es pot jutjar bé. I deia més Aristòtil, qui vulgui aconseguir relleu a la vida política, cal que sigui personalment home de bones costums. Com falla la moral dels polítics i dels directius, falla tota la moral de la societat i el que és més greu, falla la possibilitat de tenir exemples suficients perquè la moral d'aquesta societat pugui anar creixent. La manca de decisions, aquesta gent desmoralitzada per mil causes des del poder, fomenta la corrupció que va invadint-ho tot. Jo li preguntava una vegada amb aquell savi professor que era Josep Maria Batista i Roca, quan va tornar de l'exili, que jo tinc llargues converses amb ell, més o menys registrades, perquè creia que els anglesos eren una gent tan obsessionats en què els seus polítics tinguessin sempre una bona pàgina moral. Recordeu que aquesta mateixa setmana el primer ministre anglès ha hagut de treure un ministre perquè sembla que tenia certes coses que moralment no quedaven massa
clares. Per què són tan rigorosos? Perquè seria, em deia Batista i Roca, la fi del poble anglès. Sap molt bé, perquè té tota l'experiència heredada des de Grècia, des d'Aristòtil, com a mínim, de que si no lluita per la puresa dels polítics, es degenera ràpidament tot un poble. Per tant, d'aquesta manera són obsessius. I aquesta lluita es planteja fins i tot amb el fet de que si gent més o menys subversiva o enemics que poden tenir de la seva mateixa estructura política noten que estan fent molt clima per anar degradant a tots els estaments directius del país, doncs ràpidament prenen les mil precaucions i saben que per aquí és l'únic lloc que se'ls pot vèncer. Aquesta és la saviesa del poble anglès, aquesta és la saviesa directiva o política, aquesta saviesa política del poble anglès és aquella que feia dir a primers de segle a Valentí Mirall, que els dos únics pobles que hi ha hagut en tota la història de la humanitat que han tingut una clara capacitat directiva han estat Roma a l'antiguitat i Anglaterra amb el seu imperi modern. És que abans, doncs, davant d'aquest espectacle desmoralitzat que nosaltres vivim, n'hi havia molta més de moral. Doncs, almenys s'intentava. Hi havia dos tipus de moral. I d'una manera càustica, aquests dos tipus de moral miraven de motejar-se. Hi havia la moral de les sagristies, que era una moral religiosa. Hi havia la moral de les barbaries. La moral de la sagristia jo m'hi dedicaré poc, perquè jo ja sé que aquí allò que us interessarà, possiblement per la novetat de la mateixa expressió, encara que era molt viva al segle passat, parlar de la moral de la barbaria amb un sentit càustic i despreciatiu, particularment pels que eren partidaris de la moral de la sagristia, m'hi estendré més amb el de la barbaria. Però sí, deixeu-me que us digui unes quantes pinzellades per centrar en què consistia una moral quan se basa en un sentiment religiós, etc. Naturalment, doncs, recordeu que nosaltres quan érem petits, doncs, almenys jo, vull dir, etc., era una època que, vinga, els manaments de la llei de Déu, no us els recitaré tots, però sí que vull fer-vos una petita glosa de quan jo tenia 8 anys que vaig aprendre'ls i dels 3 últims. I així, com que començarem pels últims, ja quedareu descansats, vull dir, això no serà llarg, perquè és com si féssim el primer, quan arribaria l'últim ja estaríem tots adormits, no? El vuitè deia, no llevaràs falsos testimonis ni mentiràs. El novè, no desitjaràs la muller de ton pròxim. Jo quan ho aprenia això no sabia el que volia dir. El que a mi importa, que també, en pedagogia, cada cosa l'has d'aprendre al moment, perquè això no m'entrava. Però això de no mentiràs sí, perquè veia que hi havia molta gent que mentia, que era difícil de mantenir-ho, això. I després el desè. No desitjaràs els béns de ton pròxim. I jo, que era un nano que tenia la drogadicció dels llapis de colors, tenia una magnífica caixa de llapis de colors, que n'hi havia 12, hi havia més colors que l'Arc de Sant Martí. Els portava a l'escola. I els béns del teu pròxim, jo veia que me'ls desitjava gairebé tots els nanos que tenia al voltant. És difícil mantenir una moral religiosa. Potser a vegades és massa cru, és massa... Potser un teòleg diria que se'ls hi ha de posar uns pecats i a la vegada uns grans càstigs, perquè si no, no passaríem pel bon camí. Quan arribàvem als manaments de l'església n'hi havia un que sempre havia fet molta gràcia i a la vegada doncs, també molta suggestió. Era aquell que era el quart, que deia abstenir-se de menjar carn els dies que està prohibit.
que jo pensava que hi havia molta gent que de menjar carn els dies que estava prohibit, hi havia molts dies que tampoc estava prohibit i no en podia menjar de cap, però això és un altre cas. Però això quan encara no recordo ara, a mi sempre em ve a la memòria una història que és una meravella d'història, encara que pugui semblar una mica voltariana. A finals del segle XVIII hi havia un cavaller que arriba a un hostal, realment un cavaller devia anar amb cavall, entra a l'hostal i li diu l'hostaler: prepareu-me un bon plat de carn, un bon plat de carn, perquè tinc molta gana, un bon plat de carn. I l'hostaler diu: senyor, no us podem servir. Com? No em podeu fer un plat de carn? No us podem servir perquè avui és dia de dejuni. Jo, per mi, que jo soc noble, m'estaré una moneda d'or. Comencem per la propina. No us podem servir. Que es tancava tant l'hostaler, perquè això seria faltar la moral. A més, aquí hi ha gent, si això ho veien, què pensarien de mi, que he fet un dia de dejuni i he servit carn a un dels meus clients. Sí, home, sí, però podeu fer. Cap a l'últim veient que el podia vèncer i amb la gana que tenia el cavaller diu: escolta, aviam si podem arreglar això. Em feu una truita de 3 ous, m'hi poseu talls de pernil a dintre, poseu l'ou cap a sobre perquè no es vegi massa, el pernil no es vegi, jo ja em posaré en un racó que tota aquesta gent que hi ha aquí no em veuran i llavors doncs jo em puc menjar. I l'hostaler, la propina, li va dir que li donaria una altra propina, quan li pagués tindria 2 propines i una cosa i l'altra. Vam dir, això sí que potser ho podríem fer-ho, no? L'hostaler diu: doncs faré una truita, dintre hi posem el pernil. Posa el pernil, cap, el porta ja amb un racó. I amb aquestes comença a tronar, a ploure llamps. I l'hostaler diu: no us ho deia. Ja ens ha castigat Déu. Ja us heu dit: no pot ser. Això és un sacrilegi, ens ha castigat. I el cavaller va ser perdre la moral. Agafa el plat, obre una finestra, el llença, li tira la truita, diu: aquí et tens, home, per tan poca cosa, fer tant soroll. Si sempre he pensat que eres un boig. La moral religiosa és dura en certs aspectes, no? Encara que tu la vulguis pintar d'una forma amable, en aquest cas del cavaller, l'història, l'hostaler i totes aquestes coses. Però jo sé que aquí algú pensarà: i la moral de la barbaria? Jo em miro ara l'Alcàsser allà, i això li va una mica dedicat, perquè Alcàsser, després de sentir això, vostè que ja sap que jo tinc una apreci per tots vosaltres, però vostè li tinc un particular efecte perquè jo sé com vostè s'ha catalanitzat al redós de la meva obra, estimarà una mica més la ciutat de Barcelona. Però per estudiar la moral de la barbaria, escolteu, és complicat, perquè veieu, de dir, la moral de la barbaria. Per dir, la moral de la sagristia, tothom diu: carai, escolteu, això és molt important, l'església amb aquelles catedrals, tant i tant, que pot haver-hi una moral de la sagristia. Però la moral de la barbaria, quina és aquesta? Quina és aquesta? Se l'ha de veure de prop. Encara d'aquesta moral que s'ha anat perdent, i que ràpidament, fent una breu història, la veurem, en teniu proves evidents. Aquí molt a prop, 300 metres, a 300 metres o 500 d'aquest hotel, a la Rambla Catalunya, hi ha una perruqueria que tots la deu vista, que encara llueix l'emblema tradicional durant pràcticament tot el segle passat i pràcticament doncs tot aquest. Ara no, s'ha anat perdent, naturalment, encara ja és com una mena d'anacronisme aquest emblema, que és el perruquer que es posa com a senyal que ja hi ha una perruqueria, el color blanc, blau i vermell, que justament són els colors de la bandera francesa. Això no ho fa perquè sigui res que tingui a veure ni amb la perruqueria, ni amb la imatge, ni amb la bellesa del seu client, ni si el pentina bé o si el pentina malament. És una ostentació de la moral de la barbaria. Quina era? Bé, vostès saben, dintre d'aquest reproduir breument
la història per arribar a entendre la profunditat de la moral de la barbaria, que la bandera francesa va néixer com a conseqüència de que el poble de París, en plena revolució, el 1789, va imposar al monarca, al Borbó, que després havien de guillotinar, Lluís XVI, que la seva bandera, la bandera que era la bandera de la Casa Real i per tant era la bandera de tot l'estat francès, que era blanca, a partir d'aquell moment hauria d'anar acompanyada del color blau i vermell, que eren els colors del poble de París. A l'imposar-li al rei aquest fet va ser segurament la primera conquesta simbòlica que un poble, almenys en l'època contemporània, aconseguia dels seus governants més o menys despòtics. Va acabar-se la revolució, va venir l'època napoleònica, el Napoleó va córrer tot Europa amb aquella bandera ja adquirida a través del blanc de la Casa de Borbó i els colors de la ciutat de París. Però, esclar, bé hi anava, no hi anava bé, els que aquí estaven a favor de Napoleó, els que estaven en contra, però es va acabar el sistema napoleònic i els intrigants francesos, que no vol dir tots els francesos, sinó els que intrigaven dintre de França, varen tornar a imposar una monarquia borbònica. Era cap allà l'any 15 o 14 del segle passat, aquesta monarquia va durar fins l'any 30. Esclar, el primer que van fer els Borbons és restaurar la bandera blanca i suprimir la bandera aquella que era la plena de la revolució i també de l'esperit napoleònic. Però com van caure els Borbons amb una petita revolució comparada amb aquella revolució primera de França, aquella bandera va esdevenir el cant de la llibertat. No aquella que havien imposat de nou la blanca, sinó la que havien tornat a restaurar, que era la bandera que es havia imposat amb la revolució. I aquesta es va estendre molt ràpidament, no solament a França, sinó entre la gent, que més aviat, després per lo que veurem, cultivaven la moral de la barbaria. I per què de la barbaria? Perquè van ser els barbers els primers grans afrancesats. Per exemple, jo defenso peu i cavall una cosa que dintre de la història de Catalunya, per exemple, s'ha vist sempre adulterat, perquè com que la història ens la fan passar tal com volen, doncs que a Barcelona i a Catalunya en general no hi van haver-hi afrancesats. N'hi van haver molts de francesats, moltíssims. Era una manera de separar-se i de treure's del damunt tot allò que en Joan Maragall en deia la morta. I això es veu per la facilitat que els barcelonins, particularment els barcelonins som els que en tenim més dades, es van treure les perruques. Perquè la lluita de la Revolució Francesa era anar contra la noblesa. I els nobles, el 1789, anaven tots amb perruca. S'havia de treure les perruques, i una de les consignes de la primera gran revolució francesa, doncs n'hem parlat alguna vegada aquí en les nostres conferències, era mentre els nobles i els poderosos es gasten la farina per empolvar-se la perruca, portaven perruques empolvades de blanc, doncs el poble no té pa. Esclar, a Europa, totes les nobleses d'Europa, treure's la perruca, això els hi costava perquè era fer unes concessions a la revolució. A Barcelona aquestes concessions es van fer ràpidament, per lo que veurem bé. Però penseu que encara els anglesos estan discutint ara, 200 i tants anys després, si els seus jutges seria aconsellable que es traguessin la perruca. Perquè, esclar, seria ara, després de 200 i tants anys, fer una concessió als capricis de la Tarragada que a l'any 1789 havien fet treure les perruques amb els nobles. No hi van transigir-hi mai. I segueixen encara havent-hi petits detalls i petits senyals amb allò que simbolitza l'ordre, el dret, les institucions, els conceptes tal com
que és els tribunals de la justícia. Aquí va anar ràpid, aquí doncs a primers de segle ja surten escrits dient que és absurd que els homes portin perruca i mola de cop i volta els perruquers. Els perruquers que ben entès, eren la gent que feia perruques. Ara diem d'un perruquer una persona que potser no fa mai cap de perruques, és la persona que talla cabells, etc. Un cabellaire. Més antigament hi havia el gremi dels cabellaires a Catalunya, dels que cuidaven el cabell, una paraula d'un valor immens que Alcázar apunti-se-la. Els cabellaires cauen en desús i s'arruïnen els que havien estat servidors dels nobles, que eren els perruquers, però els que eren servidors de la plebe eren els barbers, els que no podien portar la perruca. I aquests comencen a créixer, aquests comencen a agafar una importància, i aquests, tots ells, són afrancesats. I és amb els seus cataus, deixem que en dieu una cataus, les seves botigues, les seves perruqueries, on s'hi va creant el que després en veurem com la moral de la barbaria, enfront de la moral de la sagristia. Esclar que no quedava pas senyit amb els perruquers, sobretot a partir del 1830, quan cauen els Borbons a França. La ciutat de Barcelona adquireix una gran inquietud social i molt més avançada del que ens podríem imaginar ara, i en proporció molt més aguditzada i molt més culturitzada que avui dia. Proporcional. Per exemple, hi ha unes memòries de viatges d'aquell cèlebre novel·lista que es diu Stendhal, en la qual queda meravellat perquè quan ve a Barcelona l'any 1835 hi ha tantes persones a Barcelona que coneixen el contracte social de Rousseau, aquell llibre que comença dient tots els homes neixen lliures però la societat els encadena. Si el llibre ja comença així, imagina que Barcelona era una ciutat on aquest llibre es llegia moltíssim. Però era en aquest ambient inquiet de la perruqueria on sortien aquestes coses. No es conspirava ni aquí ni allà, ni en un possible cafè o una taverna de l'època, com a vegades ens podem imaginar. Era la perruqueria. Però veiem un fet concret. Imaginem-nos que, i com en què consistia la moral de la barbaria en relació a la moral de la sagristia. Imaginem-nos una barbaria de l'època, que a vegades les ha pintades meravellosament o les ha intentat refer la imaginació d'aquella dibuixant excelsa que era la Lola Anglada, una barbaria del segle passat. En una d'aquelles barbaries és un dia que hi ha força gent. El barber està ensabonant amb un dels clients, està a punt d'afaitar-lo, quan sempre es produeix aquest fenomen de que un intenta arreglar-se una miqueta la forma, també té certa tendència a voler analitzar el fons d'ell mateix. Esclar, estava mirant de buscar un altre sentit amb la forma d'aquell client. N'hi havia d'altres. Potser el barber també una mica per estratagema, perquè esclar, tenia tanta gent allà, també els havia d'estreure una miqueta. Només calia que el barber oportunament, que era sempre un home intel·ligent, normalment els que es dediquen a aquesta professió que han de tenir simultàniament molta gent al mateix establiment, i no ho dic però com una mena de falac aquí que n'hi han de notables, són gent molt aguda en saber portar la gent, perquè a vegades un metge s'ofega perquè ha de tenir un client i després d'aquell client un altre, i normalment un perruquer n'ha de tenir 7 o 8 a vegades dintre del propi establiment i els pot resoldre tot de seguida. Només calia que amb l'agudesa del perruquer digués hi ha moltes quimeres, moltes intrigues, hi ha moltes intrigues, perquè sortís un dels partidaris de la moral, de la barbaria, que eren entre els clients, i digués, i tant, i tant. I sabeu quin té la culpa d'això? Deia el moralista de la barbaria. Els capellans. L'encarava callant. Els capellans. Algú gosava dir, i per què?
perquè no treballen. I com que no treballen, es passen tot el dia barrinant a veure qui fotran. I per això van les coses com van. Voleu dir, els hauríem de fer treballar. I quan diríem missa, era un altre que potser tenia una actitud lleugerament més moderada. Quan acabessin la feina, deia l'altre. I ja veieu aquí l'esperit i la moral de la barbaria. Perquè mentre una, la de la sagristia, ben entesa, mal entesa, ara jo no vull entrar en consideracions ni valorar-la, es basava en un fet religiós, aquesta es basava en el treball. Sabien que si tothom treballava, doncs, evidentment, hi hauria una bona moral, un bon fer, perquè només havia de pensar que aquest treball no seria vendre drogues, llavors no n'hi havia. Seria un treball honrat, que parlaven del treball honrat. El treball sempre era honrat. No. Es depurava el sentit, era el treball. I d'aquí en naixia tota la moral. O sigui que la moral podia ser religiosa o podia ser la moral del treball. La moral del treball, i esclar, no naixia tampoc del mateix fet ni d'aquells conceptes que més o menys aquell home hauria assimilat, o mal assimilats que trobàvem a la barbaria. Doncs hi havia, mireu, a darrere, el contracte social i tantes coses. Moltes vegades s'ha dit que Rousseau és el creador de la moral popular, etc. Però la cosa és que hi havia dues morals. I ara em direu, de religiós ara no és ningú, o molt pocs. Fixeu-se bé que ara el Vaticà està espantat i ha prohibit, i diu que és pecat llegir l'horòscop. Perquè, esclar, la gent llegeixen molt més l'horòscop que no pas van a missa. I per això és la competència, tu, no pot ser això, hem de prendre mesures, això no pot ser, perquè escolteu, si hi ha 6 diaris a Barcelona, 4 o 5 porten l'horòscop. I quants tenen una pàgina religiosa? Aquella pàgina religiosa no la llegirà ningú. Si avui és el dia de Sant Josep o de Sant això, la gent diu, això em passo, tu, quina llauna, això, quin rotllo, tu, vinga, va. Però l'horòscop afecta l'egocentrisme. Només cal que et diguin, vostè de quin signe és? Jo soc Piscis, per exemple. Vostè és Piscis, sí. Ja s'ho ha pres bé que vostè és Piscis, doncs vostè va llegint cada dia el que diu el diari sobre els Piscis i vostè té això. Com pot ser? I ara tothom està esperant a veure què dirà el Vaticà, perquè sembla ser que amb la llista dels pecats ja posarà el pecat de llegir l'horòscop. Que la religió està en desús també la moral. Però, i la moral del treball? La moral de Cal Barber, on la tenim? Si ningú vol treballar, no n'hi ha cap de les dues morals. Hi ha molta gent que diu, ara estem dintre de la postmodernitat. Com? Això és una heretgia idiomàtica, perquè mai podem estar a la postmodernitat, perquè sempre hi ha una modernitat. El que sí que podem estar és a la postmoralitat. Estem a la postmoralitat. No hi ha cap moralitat. No hi ha ni la del treball ni la religiosa. Esclar, llavors la gent diu, això és una vida excelsa, perquè doncs jo segueixo llegint l'horòscop, això, l'altre, i anem tirant, però la realitat és aquesta. No existeix ni la moral del treball ni la moral religiosa. És que jo moltes vegades quan sento que us diré noms així tan estranys com per exemple l'alcalde de Barcelona, en Maragall, que fa una cara que mai no saps què veu ni què menja aquell home, perquè amb aquella cara podries descobrir primer què veu i què menja, però i que diu frases com aquesta, en certa manera tots som minusvàlids. Jo dic, aquest és l'alcalde de Barcelona, però algú diu, és que és un alcalde postmodern. No és postmodern, és un alcalde de la postmoralitat. Perquè això és insultar els que són menys vàlids, dir que els altres són menys vàlids, ho són més o menys també. Això és un insult. Bé, però quan s'arriba a una situació de postmoralitat, doncs no hi ha pas manera de canar res i de poder valorar cap cosa. Vulguem o no vulguem, doncs vivim en una situació
desmoralitzar. Cap valor és cap valor, et trobes un diputat que es diu que és del partit A o del partit B, que té aquesta teoria a l'altra, i dius, per què no feu això? I ja perdés de la moralitat que li permet tenir unes possibilitats, i d'així n'hi ha d'infectes que gosen dir, posant el sant nom de Déu en va, a vegades coses que també són patrimonis nostres i que també són coses que nosaltres i molts de vosaltres sortiu al carrer d'una manera abrandada a la defensar. No hi ha moral. Em deia l'altre dia un industrial de Tarragona que el govern de l'estat espanyol hi ha 3 homosexuals a ministres. Diu, jo que hi siguin o que no hi siguin, fins a cert punt m'és igual. Diu, jo el que quedo parat, em deia aquest industrial, és que la gent quedin tan resignada. Ja veu. És com si fossin 3 ministres i que a la vegada fossin dones i que els hi diguessin que són totes 3 filles de Maria. No hi tenim cap inconvenient. Mireu per on tu mireu, veureu que la immoralitat arriba a uns graus que a Anglaterra ja haurien que desaparèixer. Ja guardarien la reina dintre d'un armari perquè tindrien por que els hi matessin d'un moment a l'altre. Com podem esmenar-ho? Simplement nosaltres hem dit fent un gran front per crear nous dirigents. I això ho hem de posar-ho i nosaltres ho posem cada dia a la pràctica. I amb un exemple. Ara jo voldria parar uns moments, només uns moments, perquè no em voldria per altra part fer-me massa llarg, les meves paraules perquè us reparteixin entre vosaltres un programa, un fullet, que ha fet un professor de Terrassa, en Pere Masó, d'un curs que ell organitza, d'uns cursos, millor dit, que organitza, per dirigents a Terrassa, per veure si d'una vegada, des de l'alcalde de la ciutat, el que sigui, aprèn la bona nova, que allò que ha de salvar el món és la psicoestètica, perquè vegeu com se formen dirigents i com intentem formar dirigents amb l'ètica suficient perquè després pugui anar pujant la moral del poble. No parem en aquest sentit. Ve un dia i un altre dia. Bé, de programes d'aquests, ja sabeu que constantment hi ha altres psicoestetes que organitzen en altres llocs cursos per anar creant dirigents. Que ningú hi vegi, tots vosaltres, o la majoria de vosaltres, coneixeu molt a fons la psicoestètica, que en Pere Masó us entrega aquest programa ara, és purament perquè el programa és modèlic, perquè vosaltres us apunteu a un curs de psicoestètica. Perquè es dona la casualitat que hi ha tanta fretura a Terrassa i en altres llocs per seguir aquests cursos que, naturalment, ara tampoc podria agafar ningú d'aquí si s'hi volgués apuntar. Hauria de fer una concessió especial perquè pràcticament em deia l'altre dia, sobretot, que no hi hagi ningú allà que es pensi que estem fent propaganda del meu curs perquè els meus cursos ja els tinc plens. Perquè, naturalment, el nostre poble, davant de que el president del país va comprar paciència en una botiga que no sabem on és, i aquestes coses tan estranyes, han caigut amb l'evidència que el que ens falten són dirigents. I és útil que vosaltres us prepareu per ser dirigents. Jo, per exemple, aquí hi ha un noi que jo no vull assenyalar ni vull mirar, que l'altre dia venia a casa meva, me'l portava el seu pare, i diu pel carrer, va dir el seu pare, jo li dic, què vols tu, ser més o menys dirigent o dirigent? Dirigent, va dir el noi. Dic, miri, vostè ja ha començat els meus cursos abans d'hora, li va dir el seu pare. Es veu que fa molts anys que ens coneixem, perquè amb el pare fa molts anys que ens coneixem, perquè això es tracta d'això. Per fer-ho amb el rigor suficient, cosa que no fan aquestes universitats esllenguides. Aquí no hi ha una senyoreta que jo me l'estimo molt, que l'altre dia en un col·legi dels més importants de Barcelona van començar el curs i van començar a entrar els professors. I com que ja tenia la consigna de descriure com seria la primera lliçó del curs de cada un dels
dels seus professors, entra una professora i diu, estic molt cansada. I aquest any faig 2 classes més que l'any passat. Estic cansadíssima. No, avui no farem res perquè com que estic tan cansada i els altres nanos, doncs escolta, potser un dia volien a comprar un cafè i llet i un altre un croissant perquè és que se l'havia de reanimar una miqueta. Llavors n'entra un altre i aquell diu, malalties, ja no és malalt. Això de la sida els mata de 2 en 2. I després el càncer. Jo em fa un mal aquí, jo tinc un mal que em comença a quedar a l'espatlla, em baixa per aquí i me'l trobo aquí al fetge, al fort, i van passar la primera lliçó parlant de mals dels altres i els mals que tenia ella, la possibilitat dels mals que podria tenir, etc. Després n'entra un altre que semblava que aquell venia molt abrandat i els hi diu, jo no us penso motivar, us heu de motivar vosaltres. I aquells nanos tots esbarats perquè diuen, perquè aquí no els hi pregunta ningú, us heu de motivar, oh, no us motivaré. Però si ningú parlava de motivar ningú, parlaven de parlar de la primera lliçó, no? Ja estava fent tota una ofensiva, tota una campanya electoral per no treballar, per dir que aquesta és una escola que quan tu dius el nom és una institució venerable a la història de Barcelona. Llavors, doncs, hem de començar pel principi, però hem de començar per el que més manca ens fa. Nosaltres som un poble decapitat, jo ho repeteixo 50 vegades cada dia, hi ha persones entre vosaltres que diu ara tornarà a dir allò del poble decapitat. Sí, doncs som un poble decapitat i el primer que hem de fer és restaurar un camp. Nosaltres tenim una tradició que l'hem perduda a partir de l'any 39, com també hem perdut la moral, o millor dit, la tradició de les dues morals, de la barbaria i la de la sagristia. Com a fet simptomàtic, us diré que si llegiu llibres d'història, que ara ja comença a haver-hi un, afortunadament, que parlen de la gent que pobres van morir durant la revolució i la guerra del 36 al 39, veureu que a la part republicana van matar un nombre considerable de capellans. Però també us farà posar la pell de gallina al saber que entre els 4.000, aproximadament 4.000 que estan registrats, perquè n'hi ha molts més que no estan registrats, que va fer fusellar el general Franco al Camp de la Bota, a la ciutat de Barcelona, hi ha un nombre considerable de barbers. És la reminiscència de la moral de la barbaria que seguia donant aquells tipus. Tot i que a partir dels anys 20 la barbaria perd l'encant del moralisme per ser substituït la conversa de la perruqueria per un tema nou, una cosa estranya que ningú podia pensar que a partir dels anys 20 havia d'agafar aquesta força tan notable que encara resulta ser el tema més parlat avui dia, que és el futbol. Llavors el futbol, si aquell gol era una trampa, si allò no era penalti, si aquesta escola substituïa a la barbaria la seva tradició de la moral que ells més o menys havia sustentat, sempre basada en el treball, que naturalment portarà això fins i tot la moral del treball, coses ridícules, himnes més o menys revolucionaris que diuen els que no treballin no menjaran, per exemple, o bé aquella constitució tan peregrina de l'estat espanyol de l'any 31 que deia Espanya és una república de trabajadores de totes classes, els treballadors havien guanyat la moral de Calvari. En fi, encara que havien redactat un article tan inverosímil per començar una constitució. El nostre país era molt més moralista, ha perdut a partir de la cosa degradada, particularment el franquisme que va deixatar tota la moral d'aquest país. Fixeu-vos que el mateix general Franco, quina família ha tingut, tan degradada i tan decrèpita, i només cal llegir una mica la vida d'algun dels seus nets i la seva pròpia filla. És una cosa espantosa, no? Dic que, esclar, l'home que ja no ha pogut ni dignificar la seva pròpia família no podrà ser pas mai un model de moralista per res.
però en tenien de notables. L'altre dia l'encarregat Parrell em passava una anotació que havia trobat ell en un llibre, que n'és un exemple meravellós, no? En Martí Julià, com veia un polític, i fixeu-vos bé si podríem passar aquesta prova d'un català tan notable com el doctor Martí Julià, el millor psiquiatre barceloní de la primera part, del primer quart de segle, doncs, que deia: quan un català entra o vol entrar a la vida política, mireu abans de què viu. Cosa que a mi m'ho heu sentit a dir moltes vegades, i aquest home de què viu. I vosaltres, aquí jo tinc 10 o 12 testimonis, dir-li a un home, un professor, un catedràtic de la universitat: tu has deixat entrar al teu partit aquest home, saps de què viu? No ho sé, però el primer que has de que viu. Però és que en Martí Julià anava molt més, era molt més sever de moral que no fa això en aquest cas. Deia: primer heu de veure de què viu. Si és sabater, mireu si és un bon sabater. Si és advocat, mireu si és un bon advocat. Si és un metge, mireu si és un bon metge, etc. I tingueu la seguretat que si és un dolent sabater, o un dolent advocat, o un mal metge, serà un dolent polític i, per tant, un mal representant de la cosa pública. Això us donarà una idea del que havia arribat a ser, doncs, saber, o volia, intentava ser, i la degradació constant. També nosaltres hem fet moltes vegades de reduir. Hi ha una ponència famosa amb el seminari d'imatge motivacional d'en Joan Subirats, en la qual cita en Martí Julià i diu que en Martí Julià l'any 15 deia que Catalunya era el poble que tenia menys alcohòlics d'Europa, i ara hi ha alcoholitzats pel pare i per la mare, no? O sigui, la degradació ha estat a tots els nivells, però allò que és més de doldre és que sigui a les esferes directives. Si és així, com voleu que no hi hagi desmoralització? Per què es podria fer per moralitzar la gent? Doncs mireu, que s'estructuri la manera d'arribar a ser directius, com ha de ser el caràcter directiu, perquè per crear una moral primer heu de mirar de tenir, o s'ha de mirar de tenir vocació, després caràcter, després audàcia, després honestedat, després objectivació, després entusiasme, després criteri. I només de vocació en anem tan curts que arribarà un moment que quan diràs la paraula vocació, ningú té vocació per res. La vocació és essencial per mantenir una moral d'alguna cosa. Ja us veu, per exemple, un dirigent de qualsevol cosa, ja ho diria, és un home pagat, trist, i un dirigent doncs és un professor, un dirigent doncs és el gerent d'una empresa, un dirigent pot ser un polític, és un home pagat, no sap si té vocació, moltes vegades no sap si allò que fa s'hi dedica o no s'hi dedica, no s'hi ha casat, no s'hi ha il·lusionat, no té amor per el que fa, no sap trobar amor per aquelles coses. La gent diu: no, home, serà prou intel·ligent aquest noi o aquesta noia per fer això, si no s'enamora d'una cosa no ho farà mai. Per intel·ligent que sigui, sempre li fallarà alguna cosa. O potser acabarà una carrereta i després no sabrà com traduir-la en riquesa. És la vocació la que fa el miracle. I la vocació és de la família de l'amor. I tot allò que comparis l'amor d'entre un home i una dona amb la vocació és sempre coses que van a missa. Encara avui dia hi ha una sèrie de psiquiatres americans que no s'expliquen un cas d'un dels més il·lustres catalans de tots els segles, Pau Casals. Fixeu-vos, ja fa una colla d'anys que és mort, devia morir potser l'any 77 o 78, Pau Casals va morir que devia tenir doncs potser 97 anys, o 96 o 97, i els seus últims anys de la vida hi ha una cosa que no l'explica cap llei, ni de la fisiologia, ni de la biologia, ni les possibilitats, només l'explica la vocació. Allò com aquell home estava enamorat per la música. Tenia 92 anys, s'aixecava de llit i era un autèntic cadàver. Fins i tot havia anat gent que amb influències, potser per amics de la seva dona o d'algú, sobretot dels Estats Units, a veure aquell fenomen. Perquè, esclar, de fenòmens psíquics n'hi ha molts més, a més de les pastoretes de Fàtima, que diu que veien la Mare de Déu. En Pau Casals
s'aixecava i la gent d'aquest home es morirà. Tenia 92, 93 anys i s'anava com un autòmata al piano. Ell, a més de ser un gran violoncenista, era un extraordinari pianista. Començava a tocar a Bach. S'asseia i llavors es produïa un fenomen únic a la naturalesa. Si no hi ha la vocació, impossible. Si hi ha la vocació, sí. La cara d'aquell home es anava transformant. Es anava aixecant el seu cos. I quan acabava, 7 o 20 minuts, es posava dret, caminava amb una soltura gran, esmorzava, semblava que es havia tret 20 anys de sobre i en tenia 92 o 93, se'n anava a passejar, tornava de passejar, llavors agafava el xel, era el Pau Casals de sempre, després dinava, després tornava a dormir i es tornava a aixecar aquell home acabat, aquell que tenia necessitat de tornar a posar-se amb la seva vocació. Pau Casals va tenir moral tota la vida. La majoria d'aquestes persones que diu ara no sé si tindré aquest càrrec o no el tindré, no sé si ho puc fer-ho, home, jo voldria, no tenen cap moral, no tenen cap vocació per res, i vostè per què s'hi dedica? Home, miri, però jo tinc de dedicar això, perquè alguna cosa hem de fer. No tenen vocació. Esclar, el treball se'ls hi fa sumament pesat. Perquè, esclar, imagineu-se que en 92 anys encara Pau Casals, les hores que estava assajat, era pesadíssim per un que dius, escolta tu, jo l'edat que tinc, doncs aquí a veure com surt el sol i com se pon, i jo que tinc d'estar aquí tocant el boi i el violoncel. Home, ja, bé. Doncs, la moral s'ha de construir dintre. Si no podem crear gent que sigui, he nascut per dir gent. Jo he nascut per dir gent. Jo li pregunto a una persona i vostè es prepara per ser alcalde de la seva ciutat? Home, jo no ho sé si... Home, doncs sí, perquè té... Vull dir, jo, Emília Papasset, jo faria anar la gent a veure allà en Prim a la plaça de Reus, hauria moltes vegades, aquella actitud gallarda d'un home que dirigeix això. El país ho ha perdut, nosaltres som gent ponderada, incapaços de defensar res. Vosaltres heu vist a vegades un directiu que no és capaç de defensar res, que no és capaç ni de defensar el líder del seu propi partit. No tenim vocació, no tenim audàcia, no tenim honestedat amb la gent que haurien de fer coses. I sobre això hem d'edificar-hi alguna cosa. Si ara aquí tinguéssim un filmet de tot el que va passar només amb la seda de Barcelona, seria per no creure més amb els homes que dirigeixen. I en tants altres llocs ho podríem anar repetint. Afortunadament, l'home, quan té uns directius capaços d'infondre-li moral, penseu que ell està molt dotat per fer la seva moral, per tornar-se d'una por. I això podeu constatar-ho amb un test que jo us obsequio, quasi com si fos la final de la conferència, que va molt bé per poder veure l'autoimatge que tenim els humans de nosaltres mateixos. Li dieu a una persona, acceptem per un moment, perquè això ja sabem que és fals, però acceptem-ho perquè això és com una mena de joc, en pla de joc, perquè el text sempre diu alguna cosa de joc, que fos veritat la reencarnació, que els sérs humans es reencarnen, que es poden reencarnar, que han viscut diverses vides i s'han anat reencarnant. Doncs bé, imagineu-vos, doncs aquest ja diu, sí, doncs jo ja m'imagino, Àngels Oritzà demà digui a una senyora, faci-li el test. Imagini's que ens podem reencarnar. Doncs bé, imagini's també com podia haver estat les dues reencarnacions passades que vostè hagi pogut tenir, les dues, imagini-se'n dues. Mai ningú us dirà, posem per cas, potser jo era una xinxa que anava xupant la sang d'algú, i n'hi ha la gent que volen xupar la sang dels altres. Xinxes amb una altra reencarnació no s'hi han vist mai. O bé una puça. En canvi, tothom tendeix a veure's amant de Cleopatra assassinat per un emperador romà enquimerat a robar-li la dona.
Tothom té una visió més o menys que potser era un personatge així. Amb un material d'aquesta naturalesa és fàcil poder-los construir una moral sempre que no falli aquelles persones que tinguin càrrecs importants. Jo no diré un senyor que només sigui regidor d'un poble, o aquest d'aquí o aquest d'allà, perquè no li donem aquesta categoria, però que falli tot un Parlament. Tot un Parlament. Sí, però malgrat això podem superar l'actual desmoralització. Però no serà pas possible si no partim de la premissa que mai no hi ha justícia ni ètica si els dirigents són corruptes, curts de gambals o actuen d'esquena al poble. Senyores i senyors, moltes gràcies.